La xarxa social, cultural i empresarial Sant Cugat Network busca patrocinadors per seguir endavant el procés de consolidació a la ciutat. Aquest projecte, que permet posar en contacte els santcugatencs, residents estrangers i empreses, crearà una base de dades de les llengües que parlen els seus integrants. 10 mesos després de la seva creació, Sant Cugat Network segueix organitzant sessions d'intercanvi d'idiomes i trobades amb experts del món del negoci. El creador de Sant Cugat Network, Michel Das, que s'ha mostrat satisfet amb el funcionament d'aquesta xarxa social, ha explicat quin és el repte principal. Nos agradaría hacer más publicidad y pues pero hace falta patrocinadors. No? El tinent d'alcalde d'Economia, Empresa i Ocupació, Carles Brugaroles, ha explicat que aquesta és una iniciativa beneficiosa per l'economia local. Aquesta iniciativa concreta té un efecte extern molt positiu per la ciutat, perquè de cara a la sortida de la crisi, a la reactivació de l'economia, el fet que hi hagi espais com aquests, iniciatives com aquesta que permeten la trobada, el compartir coneixement, les relacions entre empresaris, grans, petits, de qualsevol dimensió, tot això és molt important perquè l'economia local pugui anar tirant endavant de forma més intensa. La iniciativa va néixer en el marc de la primera edició del programa per a joves emprenedors JUS, organitzat per la Fundació Banesto amb col·laboració de l'Ajuntament.